boas tardes a todos e a todas. Não me começar que este plenário extraordinário de que é urgente, agora vos explicar o motivo da sua urgência, que é que dentro do processo de estabilização dos trabalhadores temporais, o Conselho de Mallorca, depois de ter várias reuniões em seus ajuntamentos e também falando em São Felipe, para oferir, poder gestionar o que são os processos seletivos do personal dos diferentes ajuntamentos. Porque uma vegada que s'ha pogut participar na macromesa de negociação, se n'han donat conta de que o processo será molt més complicat i molt més complex do que fan comptes, perquè evidentment en aquest procediment una administració local petita és més fàcil, però com que s'han de tractar per igual tots els treballadors temporals, ja siguin del sector de l'educació, del sector sanitari, del sector de la policia, pues cada un té una problemàtica diferent i s'ha de tractar d'una manera molt concreta. Per tot això, varen proposar fer convenis en els ajuntaments. Ja el Consell de Mallorca ha aprovat una taxa reguladora, ha modificat l'ordenança fiscal de la taxa reguladora de lo que han de pagar quan se presenta en un procés selectiu, que és obligatori de pagar una taxa. L'han modificat en un sentit el mínim possible, que paguin el mínim, i també formaria part del conveni que després se firmarà si avui aprovam aquest acord. És a dir, el que avui se presentam, bé, el motiu d'urgència és aquest, perquè el Consell va hagut d'enviar a tots els ajuntaments i dins a final de juny ha d'estar tot aprovat per poder començar a fer s'encomana que ve regulada pel conveni. Això és motiu de urgència. Per tant, s'ha de votar urgència, entenc. Passam a votar urgència, si vos pareix bé. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? Bé, i una vegada aprovat l'urgència, vos comento, són dues coses que s'han de fer. Una és l'acord que avui presentam aquí en aquest ple, que ara vos llegiré el punt d'acord, i una vegada aprovat, si s'aprova, s'assignarà un conveni en el Consell de Mallorca, perquè els acords són, primer, encarregant al Consell de Mallorca l'aprovació de totes les bases, de totes les bases, el convocatori i la gestió dels processos d'estabilització de l'ocupació temporal de l'Ajuntament de Porreres, que està bé establert segons la llei, segons la normativa, que regula aquesta reducció de la temporalitat en l'ocupació pública. Segon, aprovar el conveni d'encàrrec de gestió al Consell de Mallorca de les activitats indicades al punt primer d'aquest acord en relació amb els processos d'estabilització de l'ocupació temporal que consta a l'annex 1 d'aquest acord. És a dir, tot el que tingui a veure amb la convocatòria i amb la redacció de les bases, el Consell de Mallorca ho duria a terme. Tercer, designar a la senyora Francisca Morabany i el senyor Jaume Martorell Mesquida com a representant de l'Ajuntament a la comissió de seguiment per cada dues comissions. Una comissió de seguiment del conveni que signarem i després una comissió de feina, que la comissió de feina estarà formada per dos representants sindicals de l'Ajuntament, que són en Jaume Vidal i na Cati Burguera, i també per ser propi secretari de l'Ajuntament. El tret seria que formarien part de la comissió de feina. I més que res també és adient que en Jaume Vidal hi sigui, perquè també com a graduat social, la part laboral pot fer les seves aportacions dins aquesta comissió de feina. Quart, facultar el BALA que s'escriu, en aquest cas Batlessa, nom i representació de l'Ajuntament, el conveni per formalitzar l'encàrrec de gestió objecte d'aquest acord a favor del Consell de Mallorca, així com per tots els actes necessaris per fer efectiu el contingut d'aquest acord. I cinquè, notificar aquest acord al Consell de Mallorca, sol·licitant que accepti aquest encàrrec. I per si suposo que ho heu vist, però vos ho comento en trets generals, el conveni diu que l'objectiu principal és facilitar l'estabilització de l'ocupació temporal, que hauria de ser prioritat de l'administració, donar cobertura als treballadors temporals que ja tenim fent feina a la casa. Després, què més? Les places corresponents a les categories de policia local que no és cap de l'Ajuntament perquè no n'hi ha cap, si en tinguessin, si en tinguessin d'engudes, els gestionarà l'EBAP i no el Consell de Mallorca, perquè és el departament que és corresponent a l'interior, que correspon a la Conselleria d'Interior, i és qui té els tècnics
professionals per fer seguiment d'aquestes ocupacions de les places de policia. El procés selectiu previst en aquest conveni es durà a terme mitjançant el sistema de concurs o concurs-oposició segons pertoqui cada treballador de la casa, d'acord amb les previsions normatives i segons els anys que faci que fan feina a l'Ajuntament. S'encomana també inclou l'exercici de les competències per adoptar les resolucions necessàries per dur a terme la convocatòria, l'aprovació de les bases i el procés selectiu, llista de mesos, de no mesos, etc. I després poder resoldre, se donarà un temps determinat per resoldre les esmenes que hi pugui haver, les al·legacions que hi pugui haver per part dels admesos o exclosos, i també serà el Consell de Mallorca qui resolgui aquestes al·legacions. Bé, haurà s'encomana inclou l'aprovació i publicació de les bases, la convocatòria de les places de la taxa d'ocupació, la realització i aprovació de tots els actes materials i jurídics integrats del procediment, com us he dit, si hi hagués qualque al·legació o qualque recurs per part de qualque treballador, recepció i gestió de les sol·licituds, resolucions de les llistes tant provisionals com definitives de les persones admeses i excloses, gestió de l'operativa necessari per desenvolupar material dels exercicis i la fase de concurs. Això és molt important perquè el que se pretén i gestionant tot el Consell és unificar tots els exàmens perquè no hi hagi una dispersió laboral per tota l'illa i concentrar que els treballadors, per exemple, de Porreres se presentin a Porreres i els de Palma es puguin presentar a Palma i no hi hagi aquest moment. Notificacions i publicacions dels actes administratius i resolucions relacionades amb el procés selectiu, determinar també la composició del tribunal qualificador, que normalment, segons m'ho va comentar el Consell d'Hisenda del Consell de Mallorca, el que faran és que nomenaran diferents tribunals, intentaran crear un moviment de tribunals entre tots els ajuntaments que s'hi hagin personat i que el tribunal que valori lo de Porreres no sigui personal de Porreres sinó d'un altre lloc. Després, proposta d'adjudicació de les places als aspirants que superin la posició una vegada realitzada la fase de concurs pel seu nomenament per part de l'Ajuntament i després les demés actuacions que resultin necessaris per normal funcionament del procés selectiu. Nosaltres des de bé, amb la secretària ara parlava i amb bons ulls que sigui el Consell que ho dugui a terme perquè vist com ha anat la negociació a la macromesa, el procés és molt complicat, ha d'haver tècnics laborals i abogats laboralistes que vetllin per rigorós compliment del procés i creiem que així ens assegurem, vist els pocs recursos personals que té l'Ajuntament, que se faci amb total efectivitat i protegint sobretot els drets dels treballadors de la casa. Per part meva no ha res més, si teniu qualsevol comentari bé de fer. Nosaltres més que tenim un dubte, que és en la part. Sí. Hi ha una part comuna que s'ha establert a la mesa, però hi ha alguna part que sigui que cada ajuntament pugui decidir i si s'ha decidit com se farà? Sí. En el conveni, un dels apartats posa que abans de fer les bases, la comissió de feina tindrà veu per fer les aportacions que cregui oportunes, perquè no és el mateix l'Ajuntament de Porreres que, per exemple, l'Ajuntament de Calvià. Ara vos poso un exemple, perquè és un ajuntament gros. I clar, la problemàtica que pugui tenir Porreres de segons quins treballadors, la comissió de feina la podrà posar damunt la taula perquè sigui objecte d'aportació i s'hauria d'incorporar a les bases. De fet, ha estat una de les demandes que s'ha fet des de Sant Felip que se facin personificades les bases per cada ajuntament. A part és a dir, la valoració del mèrit serà comuna, perquè el que ha decidit la macromesa de negociació. Ara bé, després, segons quines puntualitzacions de casos concrets, va bé, casos concrets, no de persones, de places, perquè hem d'anar alerta de xerrar, no xerrar de persones, sinó a dir, per mi, nosaltres tenim aquesta problemàtica i necessitem obrir-ho perquè la persona tingui aquestes condicions de feina, per exemple. Doncs tot això s'aportarà a la mesa de feina. Bé, nosaltres ho esperim bé, perquè ja mateix és que el document no es convé i crec que s'ha de venir el Consell que hagi volgut ajudar amb això, perquè és un procés difícil i molt gran, i al final ho hagi volgut encara més. I tant, no té de fer. I del passant a votació, vaig en contra, abstencions, vaig a favor,
Perfecte, Iai, moltes gràcies per assistir a aquest bloc i continuem. Gràcies.